Princesa, dolça princesa, que et consum el desconsol. Plores sempre de tristesa, perquè creus que ningú et vol. Escolta aquesta cançó que et dedica un trobador que t'estima de debò. Jo et daria llet d'ovelles i formatge del més fi i la mel de les abelles. Si et volguessis casar amb mi, te faria un niu de roses i tindries un coixí de poncelles oloroses. Si et volguessis casar amb mi, no tinc castells ni masies, Soc un pobre trobador que et faria poesies impregnades d'il·lusió. Tot això se donaré si et volguessis casar amb mi. Trobador de la muntanya, et diré Trobador de moltes... les cantades que en dediques a cançó. Et diré moltes vegades que també t'estimo jo. I la princesa enyorada es Es casà amb el trobador i tothom tocar campanes com a la festa amb això.